Moltíssimes gràcies. Bé, nosaltres ja encetem aquesta recta final i anem a parlar en la secció de salut. I avui tenim així a la doctora Laia Bernet, patòloga de l'Hospital Universitari de la Ribera. Hola, què tal? Gràcies. I a Carlos Casterà, biòleg de l'Hospital Universitari de la Ribera. Què tal, com estem? Molt bé, gràcies. Moltíssimes gràcies als dos, primer que res, per vindre. A vosaltres. Que anem a parlar un poc del tema dels... Bueno, el titular és: dos professionals de l'Hospital de la Ribera ensayaran una nova tècnica d'estudi del càncer de mama, que sou vosaltres, no? Pues benvinguts i, bueno, recentment, com estem dient, haveu aconseguit un projecte d'investigació per a assajar una nova tècnica per a l'estudi de càncer de mama. En què va consistir aquesta investigació i què és el que es pretén en ella? A veure, jo primer diria, perquè arribi la informació a tothom, que càncer de mama és un nom genèric, però que engloba moltes malalties diferents, que tenen un comportament i un tractament diferent. I això és molt important, perquè vol dir que no podem tractar de la mateixa manera un tipus de càncer de mama que un altre tipus. Nosaltres en aquesta investigació ens hem dedicat, ens hem focalitzat en un dels subtipus de càncer de mama, que anomenem ER2, perquè es relaciona amb l'hiperexpressió d'un biomarcador anomenat ER2, i el que pretenem és millorar la selecció de malaltes que pertanyen a aquest grup per tal d'oferir a totes, i que no se'ns n'escapi cap, la teràpia específica més adequada. Tot depèn del càncer que siga, no, de mama, perquè és que desconeguem, pensem que tots els càncers de mama són iguals. No, com bé diu, és una entitat molt variable biològicament i clínicament. I el treball en concret anem a intentar millorar la selecció de pacients a través de l'utilització de noves tècniques de proteòmica, com l'espectrometria de masses, i això ens pot donar més informació i utilitzar-la correctament en el nostre àmbit. Què importància té la proteïna HER2 en el desenvolupament d'un càncer de mama? Mira, la proteïna HER2 realment es sobreexpressa, o diguem que està alterada, per dir-ho d'alguna manera, en un percentatge, de fet, no massa gran de casos de càncer de mama. Entorn estem parlant del 13-15% aproximadament. Però aquests tumors que van per la via de l'ER2 es relacionen amb un augment de la proteïna ER2 que accelera la reproducció cel·lular. És a dir, es relaciona directament amb el creixement del tumor. Si l'ER2 està hiperexpressat, aquest tumor va per una via espacial i replica ràpid, creix ràpid. Tenim un tractament específic que inhibeix aquesta via de proliferació i això ens dona grans opcions. Això ha canviat radicalment el pronòstic del càncer ER2 de mama. Abans era un subtipus de molt mal pronòstic, ara no. Ara és un subtipus de bon pronòstic perquè hem trobat la manera d'inhibir aquest senyal que augmenta la proliferació cel·lular. Aleshores, realment és una proteïna molt important i la detectem o l'estudiem sempre en tots els càncers de mama per saber quin va per aquesta via i quin no hi va. És fonamental, com bé diu Laia. La valoració d'aquest biomarcador s'ha de fer en totes les pacients que estan patint la malaltia. I de fet tenim sort, si em permeteu un moment, perquè el Carles, com a biòleg, és un dels experts nacionals en l'avaluació, és veritat, en l'avaluació d'aquesta proteïna, té molta experiència, tens més de 5.000 casos acumulats, i això fa... L'avaluació de la proteïna és complexa, s'ha de fer d'una manera molt precisa, i tenir experiència és fonamental. Ell en aquest tema porta anys dedicat i té molta experiència. Sempre amb l'ajuda i la guia de Laia, que controla molt bé el context de carcinoma infiltrant de mama. No, però sí que és cert que aquesta paraula ja per si assusta, no? En quant assusta, perquè ja en aquest moment jo crec que deu impactar, no? Que deu assustar tant a la pacient en el cas del càncer de mama com als familiars. Però cada vegada ja n'hi ha un 80-90%, crec que m'ho va dir el doctor Cuevas en una entrevista que fèrem, que se salva, que sí, cada vegada n'hi ha més casos, però cada vegada se salven més. Mira, jo diria que possiblement el que més angoixa és la incertesa. És a dir, des del moment que tu et fan una biòpsia fins a que et donen el diagnòstic, aquí hi ha un període que hem de procurar que sigui el més curt possible, perquè el no saber és una font d'angoixa importantíssima. En el moment en què tu tens un diagnòstic clar i precís,
tu et poses en marxa amb l'ajuda de la gent de l'hospital, ens posem en marxa ràpidament i ja tenim un camí. I el camí és que el 90% de les malaltes sobreviuen al càncer de mama. I, per tant, totes les probabilitats a favor. I, a més, com que cada dia sabem més del càncer de mama, ens queda molt per aprendre, però, de fet, cada dia sabem més i cada vegada veiem més malaltes de càncer de mama, no càncer de mama en general, sinó malaltes, una malalta concreta que viu aquest càncer d'una manera concreta, que segueix el tractament d'una manera concreta. Tot això ens permet individualitzar molt i ajudar molt a cadascuna en particular, fer un acompanyament estret i directe, que pensem que és el que realment importa, per ajudar a viure aquest procés que d'entrada és angoixant, però que després s'interioritza i pot arribar a ser una oportunitat en alguns casos. I com pot ajudar en un futur aquesta investigació en els pacients del càncer de mama? Com ha comentat Laia anteriorment, és sobretot en la selecció d'aquests pacients per a optimitzar el que seria el seu tractament. L'espectrometria de masses el que és una nova tècnica que està associada amb el món de la proteòmica, més complexa de les que utilitzem avui per avui, i ens permetrà, o esperem, en la hipòtesi que plantegem, de fer una optimització en la selecció de pacients, de quines teràpies els aniran millor a aquest grup de pacients. Sí, és exactament així, perquè de fet l'èxit del càncer de mama està en donar el tractament adequat al tipus de càncer adequat. Com que hem partit de la idea que hi ha diferents tipus de càncer dintre del que considerem càncer de mama, saber quin tractament és l'adequat per cada malalt és fonamental. Aleshores, aquesta tècnica, com diu el Carles, pensem que ens ajudarà a seleccionar millor quina malalta per quina teràpia i, per tant, a millorar l'èxit del tractament al final. Un tractament personalitzat, diria. Totalment, efectivament. Per cada una. I com es durà a terme i en qui se col·laborarà? Participem 3 institucions. Nosaltres hem liderat el disseny i el projecte i en l'IVO, a través del seu biobanc, obtindrem les mostres que s'avaluaran a la Universitat de València amb el doctor Manuel Sánchez del Pino. Efectivament. És la qual cosa és un valor afegit, perquè, clar, fer grup importa. Fer grup és sumar forces sempre, i sumar forces sempre és anar més ràpid. O sigui que pensem que està bé haver-ho fet així. Parlant de l'ER2, es diu, ho he dit bé ara, no? Porteu 2 anys investigant i treballant i fa uns mesos vos han reconegut a través del Premi Alberto Anaya que atorga la Societat d'Anatomia i Patologia. Què ha suposat per a vosaltres este premi? Doncs, en primer lloc, va ser una gran sorpresa perquè és un estudi que vam dissenyar i vam portar a terme en el 2017 i ha sigut en el 2019 quan ens han atorgat este galardó, la Societat Espanyola d'Anatomia Patològica, i, clar, és un reconeixement a la nostra tasca i sobretot, ens ha suposat una font d'inspiració i de motivació per a continuar treballant en l'àmbit de la investigació, perquè nosaltres que ens dediquem bàsicament al pacient, doncs trobar temps i esforç per a aquest àmbit de la investigació no sempre és fàcil. No sempre és fàcil i, de fet, hi ha una voluntat decidida i activa de no deixar mai l'investigació, encara que la nostra tasca sigui bàsicament assistencial, perquè pensem que renunciar a la investigació és anar per la línia recta cap a la mediocritat. I aleshores pensem d'alguna manera que aquest esforç afegit, que a vegades ens costa molt de fer perquè no tenim el temps i a vegades ni els recursos tampoc, sabem on vivim i tot costa molt i la nostra prioritat és l'assistència, però tenim una voluntat decidida d'aportar humilment el que nosaltres puguem al progrés, i especialment en el càncer de mama, per intentar millorar la vida de les malaltes. Jo calculo que sempre estaran ahí pensant a veure de quina manera, a veure com ho estudiem, a veure ara aquell, això com ho podem i com se pot evitar, no? Quina solució, i sempre estaran donant-li, no? Sí, plantejant hipòtesis és el mètode científic. A nosaltres ens apassiona la investigació. És el més dinàmic, és el que pensem que pot millorar més la vida dels pacients. És el que pot contestar les preguntes que se'ns plantegen en el dia a dia, en el tracte quotidià amb els malalts, se'ns plantegen preguntes contínuament. Hem de buscar la resposta per un camí o per un altre, hem d'intentar anar contestant-les, no, Carles? Efectivament. I la rutina l'hem de fer perquè n'hi ha pacients del dia a dia que hem d'abordar
però és de veres que la investigació és fonamental. Me queda una cosa, i és que gràcies a professionals com vosaltres esteu intentant que això que tinga més cura encara, que en més de salvar-se el 90%, que se salve ja, que arriba un moment que siga el 100%, que siga una malaltia més crònica, podríem dir, però en el que te pugues salvar. Jo me quedé en això i me quedé en tot el que estan fent per a aquestes persones que pateixen aquest tipus de malaltia, que és dur. És dur inclús per a mi de pronunciar, perquè jo recordo un dia que tinguérem així a 2 pacients que jo no... Vosaltres estareu acostumats, però nosaltres així tenim molt de respecte. Clar, i tant, i tant. El pacient mereix sempre el màxim respecte i amb aquesta premissa intentem ser rigorosos en tot el que fem respecte al pacient, i aquest rigor és el que ens du a haver d'investigar la necessitat. La investigació no és un caprici, és una necessitat, depenent de l'actitud que un té davant els problemes vitals. Aleshores, partint d'aquesta premissa, per nosaltres és una exigència. La investigació, en el nostre cas, humil, modesta, no tenim massa recursos ni massa temps, però sí amb tota la passió i amb tot l'esforç. Efectivament. No sé si voleu afegir alguna cosa més. Doncs moltes gràcies per haver-nos convidat. Jo crec que és fonamental també que la societat conega el que es fa en l'àmbit sanitari, biomèdic, investigacional. Doncs això és tot per la nostra part. I que és un missatge de confiança perquè ni un sol dia es deixa de treballar pel càncer de mama, no des del nostre punt de vista, sinó des de molts punts de vista diferents, i és una batalla que guanyarem, i a més, al curt termini, ens queda poc. Ens queda molt, però estem cada dia fent passos, per tant el camí s'escurça dia a dia. O sigui que confiança. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies per la tasca que feu. I hem arribat al final del programa, però anem a llegir alguns dels comentaris que haveu deixat en el Facebook, com per exemple Carlos Màgic, que diu així: que gran sou, prou de tu, dels peus al cap. Moltíssimes gràcies. Anfrea Darossi diu: sou espectaculars, no em canse de dir-ho. Moltíssimes gràcies. Juanjo Guerrero diu: besos per tots, besos per tu també. Fran Vial diu: besos prop de tu, molts besets. I Ari Atarius diu: besos i bon estiu prop de tu. Molt bon estiu per a vosaltres també. Nosaltres tornem demà, com sempre, a les 11:30, així en este programa, en Prop de tu. Sigueu bons, besets de mel i fins demà. Adeu.